Bon dia a tots des del canal Camper Nord-Est, una empresa dedicada al sector del caravaning amb la distribució de 3 marques oficials, Pocel, Clever Vans i Northcape, i amb el lloguer de campers i autocaravanes. Avui tenim amb nosaltres una camper de la marca Pocel. Pocel és una marca alemana, de fet és la primera marca a nivell europeu a introduir el concepte camper a tot el continent. Aquesta marca es diferencia per la qualitat en els seus acabats i en els detalls interiors. A continuació us explicaré tant l'exterior com l'interior. Però abans, quin model tenim aquí? Avui amb nosaltres tenim el model Pocel Twin S Plus, una camper que tenim amb entrega immediata ara mateix, amb una oferta molt bona i amb un preu que us el diré al final del vídeo. Aquesta camper té una longitud total de 5,99 metres, amb una capacitat per conduir de 4 persones i per dormir de 2 més 1, és a dir, de 3. A nivell de motorització, aquest vehicle està fabricat sobre xassis Citroën Jumper i porta el motor 2.2 Multijet 140 cavalls, un motor molt fiable i amb un consum reduït, entre 9 i 10 litres als 100 quilòmetres. Quins altres detalls trobem a l'exterior? Per començar, aquest vehicle equipa unes llantes d'aleació de 16 polzades de sèrie. A més, trobem un dipòsit d'aigües netes amb una capacitat de 100 litres i un d'aigües grises de 90 litres. Finalment, a l'exterior també trobem l'escaló elèctric i, per altra banda, aquest vehicle porta 6 finestres exteriors. Porta una, que és un extra. Totes les finestres són domètic, perfectament aïllades tant a nivell tèrmic com a nivell acústic. A l'interior, la Pocel destaca per els seus acabats i la seva qualitat. Com podeu veure, a nivell de disseny, és un acabat més clàssic, més alemany. A nivell de distribució, la S Plus, aquest model, té una distribució amb un taulell que se li diu infinit, amb una nevera que trobem aquí a la part de sota i, per altra banda, amb una visió fins al final de la camper, el que ens dona una sensació de molt d'espai i de molta llum. Aquest vehicle, a nivell d'acabats, combina el color fusta que trobem tant en el terra com en els mobles amb aquest color blanc que trobem tant en els armaris com en alguns detalls a les taules. A la sala del menjador trobem la distribució habitual en una camper. Tenim els 2 seients giratoris de la part posterior i a la part del sofà també tenim capacitat per 2 persones, el que fa un total de 4 persones per menjar o per passar el dia. A més, a la part de dalt hi trobem una claraboia que il·lumina tota la sala d'estar i també trobaríem l'extensió de la taula. La nevera la trobem just a l'entrada a l'esquerra. Amb una capacitat de 100 litres i un congelador de 10, aquesta nevera té doble obertura, el que fa que la puguem obrir des de la sala del menjador o, per altra banda, des de l'exterior si estem dinant o prenent alguna cosa des de fora. Si passem a l'espai de la cuina, veiem que aquí tenim un espai ample per poder tallar i cuinar i després aquí tindríem els 2 fogons que van a gas, la pica i després trobaríem diferents detalls entre els quals destaquen el poder controlar la potència de la nevera des d'aquí, aquesta tira de llum LED o, per altra banda, l'endoll a 220 watts per carregar o per connectar-hi una cafetera. Aspecte molt important d'aquesta camper, l'espai d'emmagatzematge. Com podeu veure, disposa d'armaris en pràcticament tot l'interior, des d'aquí fins al final, arribant a la part del llit, envoltant tot el llit i després a sobre la taula també trobaríem armaris. Per acabar, a la cuina també tenim els 3 armaris per guardar-hi tots els estris. A nivell de tecnologia, què equipa aquesta camper? En aquesta camper hi trobem el Truma Inet, des del qual podem controlar la calefacció i l'aigua calenta des d'aquí, i per altra banda, la centraleta, des d'on es poden controlar els nivells tant de la bateria com de les aigües netes com de les aigües grises i també donar llum o treure la llum. A l'espai del bany trobem també diferenciades les 2 zones, la dutxa amb una banyera a la qual s'hi pot entrar i, per altra banda, la zona del lavabo amb la seva pica. A nivell de finestres trobem la finestra lateral, des de la qual es pot obrir, i per altra banda trobem una finestra a la part superior que ventila i dona més llum a la zona de bany. Tant a la zona de menjador com a la zona de llit trobem aquest tipus de làmpara, una làmpara molt pràctica per les diferents posicions que et permet. Com funciona aquesta làmpara? Per aquí l'encenem i l'apaguem, però l'interessant és que aquesta làmpara la podem moure i, per tant, il·luminar diferents parts tant del menjador com del dormitori. Passem ara a la zona de dormir. Zona de dormir amb un llit enorme. De fet, aquest llit amb aquestes mides és una de les mides més grans que podem trobar en una camper. Amb una mesura de 1,96 de llarg amb 1,55 d'amplada, és un dels llits més grans per aquest tamany de camper.
Perfecte, a més, per poder dormir 2 persones o fins i tot per afegir-hi el nen en el cas que sigui necessari. Per altra banda, què trobem? Trobem finestra lateral, un extra també que porta aquest vehicle en concret i que és molt pràctic a l'estiu, sobretot per ventilar. En aquest cas, aquest vehicle porta l'extra del llit a la sala del menjador, el que fa que puguis dormir 3 persones en aquesta camper. Ara, a continuació, us explicaré com es munta. El primer pas és desmuntar la taula. Per tant, per desmuntar la taula hem de desbloquejar d'aquí, aixecar i ja surt sola. A continuació, traiem el coixí de la part del sofà. Un cop traiem la taula, traiem una part de la pota. Un cop treta la pota, tornem a posar la taula, però ara en el segon suport. Agafem el suport del tercer llit i el col·loquem. Un cop col·locada la fusta de sota, col·loquem el matalàs. I ara ja tenim un llit muntat per una tercera persona de 1,86 de llargada per 1,40 d'amplada. Molt bé, arribem ja al final del vídeo, així que com us he promès, toca el preu. El preu d'aquest cotxe són 64.200 euros, tot inclòs, impost de matriculació de Catalunya inclòs en el preu. Recordeu, és un vehicle camper de 5,99 metres de longitud amb capacitat per 3 persones per dormir, 4 per conduir i el podeu trobar a les nostres instal·lacions de la Bisbal, a la nostra web, amb entrega immediata.